racional, que seria el consumisme o la societat de l'hiperconsum en la que estem immerses en pobresa, jo volia recuperar una mica el concepte aquest de societat de consum i com hem arribat fins aquí. Entenem que estem en una societat de consum perquè és una societat en la qual per proveir-nos d'allò que necessitem hem de consumir, hem d'aportar uns diners a canvi d'uns productes manufacturats que a més consumim amb una lògica que etimològicament s'adiu molt bé a la paraula consum. Penseu que consumir no és utilitzar, consumir és agafar una cosa, esprémer-la i treure-li tot allò que és de profit. Utilitzar tindria una visió més cíclica de les coses, no? Quan algú està consumit vol dir que està demacrat, que està esgotat, que ja no pot més, no? Llavors no utilitzem els recursos naturals i els retornem al cicle, sinó que la nostra societat es basa en exprémer al màxim els recursos naturals amb una visió lineal, no cíclica. Per tant, això també defineix una miqueta el fet que estiguem en una societat de consum. I sobretot, tots i totes sabem perfectament que per viure i sobreviure dintre de la nostra societat necessitem ingressos, necessitem veure'ns relacionats amb els diferents mercats, tant els mercats de consum com amb el mercat laboral, no? Llavors, dintre d'aquest context, aquesta visió que tenim ara de que una persona en situació de pobresa és una persona que no pot arribar a consumir allò que marquen els estàndards de la nostra societat no és una visió que sempre hagi estat compartida. En realitat, quan ens comencem a preocupar del que és una persona en situació de pobresa o una llar en situació de pobresa? Durant molts i molts segles, mil·lennis, la pobresa venia definida per si podies sobreviure o no podies sobreviure, si tenies per menjar i per abrigar-te o no. I ningú es plantejava el tema de la pobresa com un problema social. El tema de la pobresa com a problema social es comença a plantejar amb la industrialització. I es planteja amb la industrialització perquè grans masses de persones excloses del camp, i aquí no faré una revisió històrica, però sí que el procés d'urbanització s'ha venut sempre com un procés natural, no? La humanitat cada cop més ens concentrem en ciutats, però és que ens concentrem en ciutats perquè el procés de producció industrial expulsa, atreu en certa manera la gent, però va acompanyat d'una mecanització del camp, d'una apropiació de terres que expulsa la gent cap a les ciutats a buscar treball assalariat. Llavors no entrarem gaire, però sí que tot aquest procés fa que hi hagi una bossa de gent que està buscant feina, no? I que entra a la indústria a ocupar uns llocs, a produir manufactures i a produir-les en unes circumstàncies o en un context en el que molts investigadors de l'època o els primers sociòlegs, els pares de la sociologia, analitzen fins a quin punt és just que aquestes persones que estan produint aquests béns manufacturats estiguin vivint en una situació molt precària, no? Molt precària, insalubre, sense poder cobrir les seves necessitats bàsiques i moltes vegades en unes condicions de vida pitjors que les que tenien quan treballaven al camp. Això és un procés que encara podem estar veient ara mateix a països com Xina, Indonèsia, Bangladesh. Les zones urbanes són zones d'alta industrialització, amb una situació insalubre, amb uns salaris extremadament baixos i uns salaris que s'ocupen només de la supervivència, no? I tots tenim en ment les imatges de Dickens, no? De les novel·les de Dickens i de la classe obrera que es distancia d'aquells que no poden treballar, perquè aquells que no poden treballar ja són l'últim reducte de la societat o l'escòria de la societat, però és que els que estan treballant tampoc no és que estiguin vivint en l'opulència, no? Ans al contrari. Llavors, els primers estudis sobre pobresa es fan no sobre els que no poden treballar per les seves circumstàncies personals o els que estan exclosos i excloses del mercat laboral, sinó que els primers estudis sobre pobresa es fan sobre la classe treballadora. És la pobresa de la classe treballadora. La pobresa de la classe treballadora és un fet durant gran part de la revolució industrial i pràcticament no podem parlar
assoliment d'uns estàndards de vida que els facin sortir de la pobresa pràcticament fins als inicis del segle XX. En realitat, l'explotació sistemàtica de la classe treballadora, ocupant-se només de proporcionar-li un salari que els doni els recursos reproductius per poder anar sobrevivint, és la característica de tota la primera fase del capitalisme. Llavors, com aconseguim, o com s'aconsegueix que la classe treballadora estigui disposada a treballar en aquestes circumstàncies? Per una banda, perquè no hi ha alternativa possible, el camp s'està expulsant a la gent moltes vegades de manera violenta, i després també ho accepten perquè hi ha tot el procés d'inculcar l'ètica del treball. L'ètica del treball, a partir de la qual establim un dogma que anteriorment no existeix i que s'instaura molt fortament des dels formadors d'opinió pública del moment, gran part d'ells vinculats a l'Església Protestant en aquest cas, que té com a màxima que el treball dignifica i que la dignitat humana s'assoleix a través del treball. Bàsicament que la dignitat de l'home s'assoleix a través del treball, la de la dona no. Tema a part, no cal que treballin les dones, perquè es veu que les dones en general, com sabeu, no treballen en aquella època, perquè com que no van a una fàbrica o com que majoritàriament les fàbriques les ocupen homes, doncs no, això no és treballar. La resta de tasques al voltant de la reproducció humana, al voltant de la cura de les persones, no són considerades treballar, i ho hem heretat. Ho hem heretat perquè ara mateix molts i moltes de nosaltres ens pregunten així, ens agafen desprevinguts i ens pregunten tal persona que és mestressa de casa, des de quan fa que no treballa? I diem, ui, va deixar de treballar quan va tenir el segon fill o filla. I dius, com que va deixar de treballar? O si precisament li venia una altra criatura, o si precisament estava fent tasques reproductives, doncs hem heretat aquest vocabulari i fins i tot l'hem interioritzat i ens l'hem cregut, no? Llavors, treball ho hem identificat sempre a treball assalariat. Malgrat tot, aquí estem parlant d'una relació amb el mercat laboral, no? Llavors, aquesta ètica del treball serveix per inculcar això, que el treball dignifica i que la dignitat s'aconsegueix a través del treball. Serveix també per intentar disciplinar aquesta gent que ve del camp i que no vol sentir parlar d'horaris i que això d'estar fent la mateixa feina repetitiva durant moltes hores li sembla una tortura. Així els disciplinem perquè sabem que assoliran la dignitat a través d'aquest treball, i això persisteix pràcticament fins a la instauració de les polítiques keynesianes dels estats del benestar, on aquí s'afegeix la promesa de benestar i de progrés social, de mobilitat social, i de que si realment aconsegueixes uns ingressos a partir del teu treball podràs enviar els teus fills o filles a la universitat, que tindran un futur millor perquè podran passar a formar part d'aquestes classes mitges que es generen durant l'època dels estats del benestar. Clar, amb la promesa aquesta de benestar material del keynesianisme es genera aquesta societat de consum massiu, no? Penseu que en certa manera les polítiques keynesianes tenen com a objectiu sostenir l'economia capitalista en una base de demanda agregada o de consum prou sòlida com perquè es pugui continuar la roda de la producció industrial. I un clar exemple és el primer gran programa de cooperació internacional pel desenvolupament, que és el Pla Marshall. Després de la Segona Guerra Mundial, Europa està en reconstrucció, els Estats Units necessiten col·locar producte industrial perquè tenen una maquinària industrial brutal que han de reconvertir de maquinària industrial bèl·lica a civil, i si es posen a fer neveres, totes les llars nord-americanes tenen neveres. Per tant, les neveres els haurem de vendre a algú. Què millor que donar-los una injecció de calés als europeus perquè ens comprin les nostres neveres. Que això en un primer moment reflecteix la voluntat també del pacte de Bretton Woods, no? La paritat de les monedes amb el dòlar, no entrarem en detall tampoc, però la idea dels Estats Units és volem un context en el qual puguem inundar els europeus amb els nostres productes, però per això necessitem que ells ens els puguin comprar, no? De manera que és una mica una inversió també de futur. Els mateixos estats del benestar europeus també configuren aquesta demanda agregada i a més, en aquell moment, amb polítiques proteccionistes, els propis estats europeus fan un pas endavant, o la majoria d'ells, fan un pas endavant industrialment i finalment es situen al nivell dels Estats Units o inclús
comencen a deixar d'exportar, deixar d'importar producte estadounidenc per exportar producte cap als Estats Units, no? I aquí comencen els problemes de balança comercial nord-americana. Però el resultat final és que la classe treballadora pot consumir massivament i pot tenir uns béns de consum que mai s'hagués imaginat anteriorment. I clar, això el que genera en certa manera és la idea de que estem en un estat de benestar material que ens ofereix certa protecció i estabilitat, que inclús en els moments de crisi permet que la gent que perd la feina amb els subsidis de desocupació i altres mecanismes continuïn consumint i es manté una mena de sostenibilitat basada, o una mena de resistència, de resiliència d'aquests mercats basada en el consum sostingut. Si a més tenim en compte que hi ha uns serveis socials orientats per la gent més vulnerable de la societat, que hi ha una manera de reintegrar a la societat aquelles persones que durant la primera època del capitalisme estaven totalment excloses, que eren els que no podien treballar perquè eren massa grans, perquè tenien una discapacitat, pel que sigui. Aquí se suposa que a l'estat del benestar els cuida en certa manera perquè sobrevisquin. Arriba un moment que la sociologia es pregunta i llavors per què queden bosses de persones excloses? Per què continuem veient pobresa? La pobresa urbana, específicament, de l'època dels estats del benestar, es concentra bàsicament en els barris marginals, on les zones considerades, en el cas dels Estats Units, els guetos racials, i en el cas d'Europa, bàsicament els barris on s'instal·len les persones immigrades neocolonials, la gent que ve de les colònies i que passa a ocupar el graó últim del mercat laboral del país on s'instal·len. I aquestes bosses de pobresa i de marginalitat, juntament amb alguns col·lectius que tradicionalment ja havien estat en els països europeus, com per exemple en el cas espanyol el poble gitano, doncs passen a ser aquests que ocupen els darrers graons de la societat que no s'entén com no entren dintre de la lògica. Si tenim un estat del benestar, llavors apareixen certs discursos, i molt resumit, el discurs conservador és que aquí hi ha una underclass, una gent que no vol formar part de l'estructura de classes, que té uns hàbits totalment allunyats del que serien els hàbits de la societat majoritària, que ells mateixos es busquen la seva desgràcia perquè realment no es volen integrar, perquè no volen treballar, perquè tenen famílies poc cohesionades, perquè venen d'una desestructuració social molt forta, perquè el barri en si ja està estigmatitzat, etc. Hi ha tota una atribució o tota una descàrrega de culpabilitats respecte a l'estructura social, que s'entén que funciona correctament, i la disfunció és dels individus, són individus disfuncionals. Llavors el gran paradigma d'això és la família que viu dels serveis socials, que a més és una llar monomarental, amb una dona que a més, mira, ja tenia 2 criatures, estava en la pobresa i a sobre, mira, s'ha tornat a quedar embarassada i totes les veïnes, veus, si és que clar, aquesta noia no se'n sortirà pas i tal. I sempre amb aquesta visió de culpabilització de la persona que està en situació de pobresa i d'exclusió. Clar, hi ha una altra explicació empíricament molt més consistent i fora de tots aquests tòpics de la dependència dels serveis socials i de que els ciutadans benestants, els ciutadans de bé, li estem pagant la subsistència a aquests paràsits de la societat, que és que mai hem deixat de tenir una estructura que marginava certs col·lectius i que excloïa certs col·lectius. D'entrada, una primera reflexió és que l'estat del benestar es configura al voltant de la persona treballadora. A la majoria d'estats del benestar, l'objectiu de desmercantilització que explícitament adopten, per exemple, els països nòrdics, no existeix. No estem desmercantilitzant, no estem alliberant a la gent dels vaivens dels mercats, sinó que al final el que estem fent és assegurant al treballador i no a la treballadora. Assegurant al treballador perquè tot això està basat en una distribució de les tasques dintre de la llar on és l'home el que realitza les feines de breadwinner, i el que porta el menjar a casa. De manera que és a l'home el que assegurem amb una seguretat social, és a l'home el que li donem una pensió de jubilació, etc. Això què acaba causant?
Per exemple, en el cas de l'estat espanyol, el col·lectiu més vulnerable abans de la crisi, el col·lectiu més vulnerable a la pobresa eren les vídues. Les vídues a partir dels 60-65 anys eren les que registraven uns nivells de pobresa econòmica més elevades. No? Per què? Perquè com que no han treballat mai no han cotitzat. Ja tornem a estar amb el tema aquest. No han treballat mai? Segur que no han treballat mai? Llavors un se n'adona que hem tornat a caure amb la trampa lingüística. Perquè treballar han treballat i molt, perquè no han cotitzat, perquè només cotitzava el que estava dintre del mercat laboral. No només deixem fora a més de la meitat de la població, sinó que a més hi ha col·lectius que mai arriben a assolir una integració laboral suficient per ser garants dels drets que dona tenir una feina fixa i estable. I tenim col·lectius poc qualificats que es queden fora de la feina, que es queden fora de la feina remunerada. En el cas per exemple aquí, en el cas dels barris marginals, són barris amb estigma, són barris on a la gent pel simple fet de ser d'aquell barri ja té problemes per trobar feina. Per tant, el nostre sistema no era tan complet com per salvar a tothom de la pobresa i generaven uns espais on hi havia pobresa i exclusió. Clar, això és més accentuat encara quan arribem als 70, perquè comencem a veure com es desmantella. Aquí a l'estat espanyol i a Catalunya no. La pel·lícula és diferent. Aquí mai hem arribat a tenir un estat del benestar que es pugui anomenar així. Aquí hi havia certa beneficència i llavors es va començar a muntar l'estat del benestar just quan a la resta del món l'estaven desmuntant ja, i el van muntar d'aquella manera i el van començar a desmuntar de seguida també, o sigui que, bueno, d'aquí és una història una mica estranya. Però així en general la idea és que el projecte neoliberal, que acaba amb el keynesianisme i que acaba amb les polítiques socialdemòcrates, erosiona a nivell internacional els mercats laborals, financiaritza l'economia i permet que el sector privat i el capital s'apropiï d'allò que és públic. Són els tres pilars sobre els quals el projecte neoliberal intenta recuperar les taxes de benefici de la gran empresa, que s'havien reduït durant tots aquests anys de creixement de l'estat del benestar. A nosaltres, a la nostra generació, ja se'ns ha fet creure inclús que tenir una feina estable no és desitjable. Per el teu creixement personal, la vida s'acaba convertint en una mena de successió de projectes i amb sort un projecte s'encavalca amb un altre i sempre tens ingressos perquè t'has preparat molt bé i has seguit la recepta del bon jove europeu, que és estudiar, fer un Erasmus, tornar i saber idiomes, i llavors ja tens la vida solucionada perquè aniràs encavalcant projectes i no necessites una feina fixa. Això en les classes mitges, aquestes tan àmplies on suposadament està tothom. Però clar, primer que hi ha molta gent que no hi entra aquí i segon que ja hem vist que és mentida. Llavors, aquests projectes que suposadament s'encavalquen es distancien amb el temps i estem en un estat del benestar mig desmantelat que a més només està pensat per gent que té la mateixa feina tota la vida i nosaltres estem intentant sobreviure en aquest context amb unes feines precàries que s'encavalquen una rere l'altra però que no ens donen suficients diners ni per arribar a estalviar i abocats a la precarietat. Hi ha una extensió dels riscos de pobresa brutal. Llavors, en els últims temps és molt curiós com a la gent que estudiem el tema de la pobresa ens pregunten una i altra vegada sobre la nova pobresa que causa la crisi. La crisi no causa la nova pobresa, perquè la nova pobresa la tenim aquí des dels anys 70. La nova pobresa és la pobresa generada pels canvis estructurals pels canvis en l'estructura dels mercats laborals, per tota una part de la població que la desindustrialització deixa fora del mercat laboral o que necessita reconvertir-se per insertar-se en el proletariat de serveis. És a dir, tota aquella classe treballadora qualificada de la indústria ara se li demana que es reconverteixi i es dediqui a fer feines a l'hostaleria de cara al turisme i a més temporals i a més difícilment et contracten si tens més d'una determinada edat. De manera que la nova pobresa sorgeix d'aquests canvis
de canvis també en les estructures de les famílies que en principi són canvis a positiu, és a dir, culturalment podem triar, ja no és el nen, la nena de pares separats a l'escola, ja no és l'estigmatitzat de l'escola, perquè ja trobem una cosa normal i quotidiana que les parelles es fan i es desfan i el cicle vital és molt llarg, però no obstant encara tenim un estat del benestar basat en el breadwinner i en que la persona clau de la família estigui ingressant i tal i qual. De manera que continuem abocant precarietat i risc de pobresa a les llars monoparentals o sobretot monomarentals, perquè monoparentals, com sabeu, no hi ha gaires. Aquests canvis i aquesta falta d'adaptació d'aquest microestat del benestar que ens ha quedat també augmenten el risc de pobresa. Hi ha una extensió progressiva i una desaparició de les classes mitges que es reconverteixen en el que alguns autors anomenen el precariat, no? Que bàsicament amb l'arribada d'aquesta crisi encara s'ha estès més i ja ens toca a tots i a totes, excepte probablement de la Diagonal cap amunt, que estan vivint en una altra història. Clar, aquest nou precariat és pobre o no és pobre? Menjar en té, no? Més o menys anem menjant. Habitatge propi no, però vaja, et pots fer un forat. Abans la gent vivien molts en un pis petit, no? Llavors sentim les històries aquestes de si abans érem 8 o 9 en un pis de 60 metres quadrats, doncs haurem de tornar cap aquí. És que clar, ens hem tornat molt exigents, no? O històries com han de ser pobres aquests joves que porten smartphones a la butxaca, no? Per tant, ja no podem parlar de la pobresa amb aquesta lleugeresa perquè tenim un nivell de consum que sembla que és acceptable, no? Podem viure de sobre. Clar, el tema és que la pobresa sempre es posa en relació a la societat en la que vius i a les necessitats que tens vivint en societat, no? Llavors, clar, d'una banda, durant molt de temps ens han enganyat amb la idea de que el consum era sinònim de benestar. El nivell de consum no és sinònim de benestar perquè tots els estudis indiquen que a partir d'un cert nivell de consum l'augment del benestar o de la felicitat o l'indicador que vulguis construir és mínim, és marginal totalment. Llavors, a partir d'un cert confort personal, de bàsicament poder viure amb les necessitats calòriques apropiades i sense passar moltes penúries, la cosa ja depèn més d'altres factors que no pas del consum i dels ingressos. Però durant un temps l'estancament dels salaris i la nostra pèrdua de poder adquisitiu s'ha vist compensada per una capacitat de compra brutal, però de compra d'articles d'hiperconsum, d'articles no necessaris i d'objectes que bàsicament provenen de mercats laborals molt precaritzats, on és molt barat produir en massa i, bueno, no sé si tindré feina demà, però com a mínim em puc anar al Primark o al Zara i comprar-me 5 samarretes sense problemes. Llavors hem sacrificat l'estabilitat que ens podrien donar unes polítiques públiques i una acció col·lectiva per aquesta satisfacció momentània del consum desmesurat o de dir, bueno, quan tinc una certa intranquil·litat sé que me'n puc anar a compres i no hi ha cap problema, no? Llavors, dintre d'aquest context en el que ens trobem, en el que hi ha una certa preocupació per la capacitat de consum, no sé si heu sentit últimament, ja no es parla gaire de que som nosaltres els que amb el nostre consum hauríem de sustentar la situació i reflotar el país, no? Això al principi es va dir, però ara ja no. Clar, tenint en compte que el capital ara mateix no ens necessita com a consumidors i consumidores, perquè ja heu sentit el senyor Mas i companyia, que el que ha de fer l'emprenedor o emprenedora de Catalunya és posar el seu focus al mercat internacional. Això té una traducció a paraules de persona normal, que és tu, empresari que fas vi al Penedès, oblida't dels catalans i les catalanes. Els catalanets que comprin Don Simón. Tu li has de vendre el vi a la nova classe alta o classe mitja brasilera o la nova classe mitja xinesa.
catalans que comprin vi del súper en tetrabric. I d'altra banda, l'altra gran manera de fer diners no té res a veure amb la producció, perquè és gràcies a la financiarització de l'economia, els calés de veritat es fan invertint en bombolles especulatives. Per tant, ja no ens necessiten tant, i això també explica que siguem una societat de consum on no es prima que nosaltres siguem consumidors, tampoc. No se'ns posa aquella xarxa que se'ns posava a l'època del keynesianisme, no? Però, malgrat tot, ens hem convertit en una societat que sí que estem encara mesurant la pobresa pels ingressos, però que sí que en realitat en el que ens hauríem de fixar és en el consum, en el nivell de consum, amb la capacitat de satisfer necessitats i en tornar a redefinir aquestes necessitats, no? Llavors, els pobres bons, entre cometes, són aquells que volen treballar. Haureu sentit a l'alcalde Trias dir alguna vegada allò de Barcelona ha de generar ocupació pels que volen treballar. Bueno, pels que volen treballar en què, a quin preu, pels que volen treballar en el mercat laboral o et va bé que treballi cuidant els meus fills. I a més, això és un missatge molt perillós, perquè això és inferir que la gent que no treballa és perquè no vol, o que hi ha gent que directament no vol treballar, vol viure dels serveis socials, no? Llavors, reproduir un altre cop tòpics que no tenen cap mena de fonament empíric. Llavors, tot aquest discurs serveix per estigmatitzar a les persones que estan en situació de pobresa, especialment aquestes que suposadament no volen treballar, i el primer pas, estigmatitzar és el primer pas per la criminalització, no? Que és l'altra manera de controlar les grans bosses de marginalitat que es generen a partir del funcionament del capitalisme i del funcionament del projecte neoliberal. La criminalització de la pobresa, el tancament de les persones en situació de pobresa que no volen adoptar determinades maneres de fer dins de les presons, amb una inflació penitenciària brutal, sobretot als Estats Units, però també aquí. Els Estats Units en 10 anys van quintuplicar el nombre de persones preses. Són més de 2 milions. Són més de 2 milions perquè és una estratègia de control polític, no és només un tema de pensar en la seguretat personal i de castigar els que delinqueixen, no és crim i càstig. Hi ha una criminalització de la pobresa i no hi ha un augment de la delinqüència paral·lel a l'augment de les persones empresonades. Però és que aquí està passant el mateix. A l'estat espanyol presentem les taxes de població empresonada més elevades d'Europa després de les repúbliques bàltiques. O sigui, estem pràcticament a 200 persones empresonades per cada 10.000 habitants. I si un se'n va o si una se'n va a una presó, bàsicament aquí troba a persones d'origen molt humil. I ja no entrarem en els casos Millet, etc., que estan a casa seva prenent-se un gin tònic i rient-se de nosaltres. És que les classes mitges tampoc van a parar a la presó amb la facilitat amb la que ho fan els joves dels barris perifèrics. Llavors hi ha aquí una eina de control polític. I l'altra eina de control polític que no existeix que s'ha abandonat als Estats Units, però que aquí és molt poderosa, sobretot en l'entorn francès, per exemple, però també a l'estat espanyol, són els serveis socials aquests de caire paternalista. Paternalista en el mal sentit, no paternalista protector, perquè llavors s'utilitzaria el maternalista, però paternalista en el sentit de jo et dono perquè tu compleixes. Llavors estem abandonant el discurs dels drets socials, el discurs de per ser ciutadà o ciutadana i per viure en aquesta societat tinc dret a una xarxa última de recursos que em permeti no caure en situació d'exclusió, i l'estem canviant per aquest discurs paternalista de si tu vols integrar-te, si tu vols seguir un pla de treball que et porti a la inserció laboral o a la inserció sociolaboral, llavors et donarem tal subsidi o tal ajuda. Si tu no vols seguir això, llavors no demanis. Que això, a més, està vinculat a una fiscalització del consum de les persones en situació de pobresa. Quantes vegades hem sentit lo de sí, molt pobre, però té un iPhone, o molt pobre, però s'ha comprat X coses, o mira quin regal li ha fet el nen per. És una mica en el pla quotidià també ens hem de replantejar
amb quina legitimitat ens posem a qüestionar les pautes de consum de les persones en situació de pobresa. Qüestiona primer les teves. Perquè una persona que s'endeuta per comprar una cosa tan absurda com un automòbil, perdoneu si algú està pagant el crèdit d'un cotxe, però una persona que s'endeuta a mi em pot semblar superabsurd. I si algú de vosaltres em diu és que em costa molt arribar a final de mes i a més la lletra del cotxe i tal, que no hi ha cotxes que et porten d'un lloc a l'altre que es poden pagar en efectiu de segona mà perquè valen 4 rals. Home, ja, però jo volia alguna mica... Bueno, doncs això és tan absurd com per una persona que no pot fer plans de futur, que mai podrà estalviar suficient com per comprar-se una casa o no es podrà pagar mai la matrícula de la universitat, un dia que replega uns quants centenars d'euros s'ho fulmina amb el mòbil aquell de capritxo que li venia de gust, que a més és marcador d'estatus social, perquè la publicitat ens ha inculcat que si tens això ets una persona de bé i estàs integrada dintre de la societat majoritària, no? Llavors, aquesta fiscalització que es fa des de les institucions també la fem en la vida quotidiana, no? I moltes vegades sense parar-nos a reflexionar, no? Sobre les pautes o les pautes de consum, les pautes de relació que poden tenir les persones que estan en aquesta situació. Una anècdota ràpida i ja ho tanco. Haureu sentit moltes vegades com pot ser que els barris pobres de no sé quin país, jo per exemple estic pensant ara en les zones més deprimides de la ciutat de Tànger, estan plenes de parabòliques. I sempre hi ha algú que diu, sí, no seran tan pobres quan tenen parabòliques. Vaig llegir una persona, un articulista, un blogger marroquí que deia: vosaltres us imagineu lo avorrit que pot ser pobre a una ciutat o a una ciutat massificada, gran, en els suburbis, o lo avorrit que pot ser d'una llar en situació de pobresa sense cap capacitat de tenir unes pautes d'oci ni de moure's per la ciutat, perquè el transport val diners, ni de... A la que tenen 4 duros es munten ells mateixos la seva parabòlica perquè almenys així veuran la tele i veuran les pautes de riquesa que els hi venen des de les cadenes locals i des de les cadenes internacionals, i els hi diuen que migrant a determinats països doncs potser la seva vida millora, no? Llavors, això, abans de jutjar les pautes aquestes de consum, cal comprendre la realitat local, no? I res, amb això tancava una mica el cicle de relació pobresa, consum, consumisme... Ma di che traume munesian, ma pa di vate mai fegnan, vesi la causa di l'usino, un peri despre 40 anni, lo patron mi fase la mino, desiere mi picciu un pan, ma ora che si de pauvre. O trabalhar para contar, o trabalhar para contar.